hem vingut a visitar Sagunt i ara estem al castell de Sagunt. Vaig a parlar de la ubicació del castell. Al nord tenim el poble de Sagunt, al sud tenim València, a l'est tenim la mar i a l'oest tenim la serra de Calderón. Ara jo vaig a parlar de quina és la diferència entre temps i clima. El temps és l'estat de l'atmosfera sobre un lloc i en un moment concret, i el clima és l'estat mitjà de l'atmosfera que s'estudia en un temps d'almenys 30 anys. El bioclima mediterrani és suau, ja que a l'hivern és fresc i a l'estiu és càlid. El temps actual... Ara jo vaig a parlar de les temperatures i la distància a la mar. L'altitud és de 172 metres i la distància a la mar és cercana, i per això les temperatures són més suaus. Jo us vaig a parlar de la direcció del vent. Avui el vent ve del nord, aleshores tenim un vent de migjorn, és a dir, que es dirigeix cap al sud. Jo vaig a parlar de la vegetació. La vegetació és el conjunt d'espècies de plantes i a Sagunt la vegetació és de boscs de pins i matolls. Uns exemples són llàgrimes de la Verge, herba del Son, olivera, pins i cinamomo. I ara passem la connexió amb els nostres alumnes companys de segon de l'ESO que van a relatar la diversitat de població que va influir en la configuració d'aquest monument nacional. Hola, moltes gràcies. Ara anem a parlar de les característiques més importants d'aquesta fortalesa que té la mateixa quantitat d'anys que la pròpia ciutat de Sagunt. Al llarg de la seva història, que és prou llarga, hi han habitat diverses civilitzacions i pobles que han deixat la seva pròpia marca, amb diferents estils i característiques arquitectòniques. Aquestes van ser, entre altres, els ibers, els quals van ser els primers que van habitar dins d'aquest castell i els primers que es van assentar a les terres. També els visigots i més tard els àrabs, que van deixar una marca molt característica amb els seus arcs que es troben sobretot a la plaça d'Almenar. També van habitar alguns pobles medievals i altres civilitzacions més modernes durant èpoques posteriors. Però, sens dubte, la civilització que més va marcar amb la seva influència va ser la romana, la qual va habitar per un període més llarg de temps dins d'aquesta fortalesa i va deixar un estil característic romànic per tot el castell. Ara la meva companya Carolina va parlar un poc més d'algunes característiques sobre el castell. Gràcies. Si ens fixem en la influència que han tingut aquest castell en la configuració i l'estructura, parlarem de que el castell en total de l'est a oest trobem 800 metres i que està distribuït en 7 recintes amurallats que estan comunicats entre si. Hi ha 7 places. Ara parlaré de dos que, per a destacar, està la plaça d'Armes, que alberga un fòrum romà que combina amb restes de l'art islàmic, i també la plaça de Sant Fernando, que conté epigrafies llatines, ibèriques i hebraiques. Ara passarem al meu company Joan, que parlarà de més curiositats i construccions. No oblidem que prop del castell localitzem dos grans construccions. La primera, el cementeri jueu als peus del castell, i, aprofitant el pendent de la muntanya, observem el teatre romà, que data del segle I. A continuació, el meu company us parlarà detalladament d'ell. El teatre romà es va acabar de construir al segle I i va acabar de construir-se amb l'emperador Tiberio, i es classificaven en càvea, orquestra i escena. La càvea es classificaven, eren els sits on es sentaven les persones, que es classificaven en imma càvea, media càvea i summa càvea. En la imma càvea es sentaven el poedriu, que és on eren les persones amb més diners, i el senat. En la media càvea era on es sentaven els nobles, la mitja classe.
i la suma càvia eren on es sentaven els camperols lliures i també hi havia una filera on es llamava madronia, on es sentaven les dones, que la fila es situava al final. A continuació, les companyes i companys de tercer d'ESO ens parlaran com, des d'aquest castell, ens podem fer una idea de les diferents activitats econòmiques que es desenvolupen a la població en Sagunt. Endavant! Lloc on ens situem ara mateix, podem observar el dinamisme de les diferents activitats econòmiques del poble de Sagunt. Si ens fixem la distribució de poblament, farem referència a un model concentrat combinant amb un paisatge agrari, que mostra la riquesa de l'agricultura, on té un pes important a l'economia del municipi. En aquest cas, l'agricultura es basa en els cultius de secà, garrofes, oliveres, vinyes i ametles, regadiu, taronxers i altres arbres fruiters. De fet, hi ha una gran exportació de cítrics. Actualment, quasi tota la superfície agrària es dedica al monocultiu de cítrics. Zones properes a la costa, cultiu d'hortalisses com la tomaca o la carxofa. Per altra banda, i observant el paisatge, podem afirmar que la indústria té un pes molt important al consum econòmic del poble de Sagunt. Es disposa d'un teixit industrial de gran transcendència. En aquest cas, podem investigar el gran pes de l'economia de la indústria siderúrgica amb gran tradició des de la creació dels alts forns del Mediterrani. Hem de tindre en compte que el sorgiment de l'activitat industrial va produir una important corrent migratòria procedent d'Andalusia, Aragó i Castella-La Manxa. D'aquest augment de població sorgeix la creació del port de Sagunt, un clar exemple de ciutat-factoria. Des d'ací dalt observem que hi ha diversos polígons industrials on es concentra gran part de la seva activitat. Sense més, passem la connexió als nostres companys de quarto d'ESO, que ens explicaran que la història d'aquest castell és més recent del que pensem. Moltes gràcies. Aquest castell va ser utilitzat durant la Guerra de Independència i, de fet, va ser utilitzat durant les tropes napoleòniques. Napoleó volia conquerir tota Europa i les tropes franceses van entrar a Espanya contra els francesos. La guerra de liberalització contra la Revolució Francesa i l'inici de la Revolució Liberal contra l'absolutisme. Y ahora pasamos con los de cuarto A. Alçament del poble de Madrid el 2 de maig de 1808 per la irrupció dels francesos. L'extensió a altres ciutats va suposar l'inici de la Guerra d'Independència. Diferenciem en aquest conflicte resistència i alçaments a les ciutats i guerrilles al camp o atacs sorpresa a l'enemic. Aquesta guerra es va dividir en dos parts. En la primera, Napoleó va avançar amb el seu exèrcit francès, però davant de la seva resistència a les ciutats de Girona, Saragossa, València i Cadis, vam trobar una victòria en la batalla de Bailén en 1808. Napoleó va acudir a moltes tropes i va recuperar tot el territori. A partir del 1812, els problemes de Napoleó en Rússia i amb l'ajuda de l'exèrcit de Portugal van ser derrotats en Arregles, Vitòria i Sant Marcial. Napoleó va reconèixer a Ferran VII com a rei d'Espanya i de les Índies al Tractat de Versalles i es va retirar d'Espanya. El castell de Sagunt representa un gran símbol, ja que aquí es van enfrontar els nacionals i els francesos.